El projecte de la companyia E-Distribución per unir la línia elèctrica dels Rasos de Peguera amb la de Guixers ha generat la protesta unànime dels veïns afectats dels municipis de Castellar del Riu i Capolat. La nova línia projectada de 3,5 quilòmetres preveu la construcció de 25 torres elèctriques a través de la vall del torrent del Pla de Campllong fins al Molí de Terrés, a Capolat, on enllaçaria amb la línia existent fins a Guixers. L'objectiu d'aquesta nova línia, segons E-Distribución, és garantir un millor subministrament elèctric de mitja tensió. El traçat de la nova xarxa elèctrica travessa l'espai protegit de la Serra de Queralt, motiu pel qual la companyia pretén declarar-la d'utilitat pública. Els veïns que s'oposen a aquesta línia creuen que és innecessària. Anna Carol és veïna de la Torre de Terrés, a Capolat. En general, considerem que aquest projecte com és un despropòsit i un menyspreu enorme tant per les persones com per al medi ambient. En sobte, suposo, en primer lloc, això, no? Que el projecte Candesa, que és al final l'empresa que hi ha darrere d'aquest projecte, doncs vulgui tramitar el projecte a través d'un procediment d'utilitat pública quan ni tan sols s'han esforçat en justificar quina és la necessitat, no?, d'aquest projecte. O sigui, ni les veïnes de Castellar del Riu ni de Capolat han demanat la instal·lació d'aquesta línia elèctrica, I ni tan sols els ajuntaments ho han fet, i ja et dic, o sigui, no hi ha talls elèctrics dels quals puguem dir necessitem una línia elèctrica, tampoc tenim un subministrament deficient, no considerem que suposaria cap mena de millora per al territori, per les persones i molt menys pel medi ambient. Tant l'Ajuntament de Castellar del Riu com el de Capolat han confirmat que s'oposen a que aquesta línia sigui aèria, en passar per zones Pein i boscos frondosos. Tots dos consistoris han demanat a la companyia que la faci soterrada. Els veïns, en canvi, han iniciat la batalla administrativa per aturar el projecte. El primer pas és evitar que es catalogui d'utilitat pública. Aleguen que l'empresa no ho ha justificat prou. Bé, nosaltres a nivell individual hem plantejat al·legacions a la declaració d'utilitat pública, perquè, com t'he dit, considerem que aquest projecte no respon a un interès públic. I, en segon lloc, també hi ha veïnes que, bueno, juntament amb altres veïnes, hem plantejat al·legacions col·lectives, i les dues doncs plantegen això que t'estava comentant. El traçat projectat, a més de boscos i ecosistemes sensibles habitats per espècies protegides, travessa pastures de bestiar, camps de conreu i finques on passaria a tocar dels edificis. Per tot plegat, els veïns estan disposats a arribar fins al final per aturar aquesta línia. Si el projecte tira endavant, tenim claríssim que no s'adequa a la legalitat, doncs òbviament ens oposarem i el rebutjarem fins i arribarem tan lluny com faci falta. Els veïns han tingut una primera reunió amb representants de l'empresa i una altra amb els ajuntaments, mentre esperen que resolguin les al·legacions presentades.